Spirit és un fabricant professional de parcs infantils interiors de la Xina. Taller de components de fusta i escuma Spirit. Túnel de la fruita entre plantes. Sofira Engina. Laberint aeri. Rocòdrom de plàstic. Diapositiva vertical. Fossa de sorra. Escalador infantil. Zona d'instruments musicals. Lliscament de tub espiral. Slide en piscina de boles. Cotxe para-xocs infantil. Cotxe swing per a nens petits. Cotxes per a nens petits. Joc interactiu de pantalla. Taula de bloqueig d'edificis. Caixa de jocs educatius. Zona de jocs de cuina. Torre de l'Aranya. Entrada de diapositives. La sortida de la diapositiva. Slide bridge. Portes batents. Roba de tela única. Tuba slide bridge. Zona de festa d'aniversari. Piscina de boles de cel. Jocs de taulers de paret. Escala de tela. Spirit ofereix un disseny personalitzat gratuït. Més informació dona la benvinguda a la vostra consulta.